Bona vesprada a tots. Benvinguts a esta nova conferència de l'Espai Estadi Lliure i per suposo donar la benvinguda a Manuel Baixauli, que és l'autor que ens acompanyarà avui i que ve a presentar-nos la conferència Multiplicar la vida. Gràcies per estar aquí. Manuel Baixauli i Mateu va néixer a Sueca en octubre de 1963. És pintor i escriptor. Va estudiar pintura a la Facultat de Belles Arts de València i va guanyar diversos premis amb aquesta disciplina. Una de les característiques de Baixauli com a pintor és el fet de refer constantment les seves obres, per la qual cosa, en alguns casos, tarda anys a finalitzar un quadre. En 1990 va entrar com a docent a l'Escola d'Art Escultor Beltrán de Sueca. A banda de dedicar-se a la docència, pintar i escriure llibres, també col·labora en diferents mitjans de comunicació, com la revista L'Avenç, 14.cat o Quadern, el suplement cultural que publica l'edició del periòdic El País, en l'edició a Catalunya i el País Valencià. També és membre de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana i del col·lectiu literari Un any sisè, format pels escriptors Pasqual Alapont, Vicent Borràs, Esperança Camps, Alan Greus, Urbà Lozano, Vicent Tussó i el mateix Baixauli. Baixauli va començar a escriure tard, ja que serà a partir dels 30 anys quan comença a fer-ho. El 1998 publica el seu primer llibre, Espiral, un recull de 68 contes i microrelats, pel qual va rebre el Premi Ciutat de Badalona. En 2001 arriba la seva primera novel·la, Versos, que va ser guardonada amb el Premi Ciutat d'Alzira. Versos conta la història d'un pintor que fa creure que viatja a Roma amb una beca, però que en realitat s'amaga un poble de la costa per trobar inspiració. A pesar que tant Espiral com Verso havien estat premiades i reconegudes per una xicoteta elit, aquestes obres van passar desapercebudes per al gran públic. I no serà fins a la publicació de L'Home manuscrit en 2007 quan Manuel Baixauli comença a fer-se un nom entre els escriptors en llengua catalana i a ser conegut entre els lectors. Entre 2006 i 2008, L'Home manuscrit va aconseguir nombrosos premis. El Premi Mallorca de Narrativa, el Bienal de l'Institut Interuniversitari de Filologia Valenciana, el Salambó, el Nacional de la Crítica Catalana, el de la Crítica dels Escriptors en Valencià i el Premi Preti, de Narrativa en Català. I a més, a pesar de la complexitat de l'obra, s'ha de dir que L'Home manuscrit també va ser un èxit de vendes. En aquesta novel·la plena d'idees i que fa reflexionar al lector, un home conta els prodigis que s'han produït en la seva vida. En 2010, amb el col·lectiu literari Un any sisè, va escriure Subsol, un joc literari que va més enllà d'una mera recopilació de relats i on els autors indaguen els pensaments i les vides internes de persones que gràcies al procés de l'escriptura es converteixen en personatges. El 2012 també va rebre el Premi Llegir de la Fundació Romera pel seu article Resurrecció, publicat en 2011 al País. Aquest premi té com a objectiu estimular la creació de treballs que tracten sobre la importància de la lectura a la societat i en Resurrecció l'autor fa una reflexió sobre el valor de la lectura i la connexió entre l'autor d'un text i el futur lector. Haurem d'esperar 7 anys per tornar a llegir un nou llibre de Manuel Baixauli. En 2014 publica la novel·la La cinquena planta, per la qual va rebre el Premi de la Crítica dels Escriptors Valencians i el Premi Joan Creixell de Narrativa. Es tracta d'una novel·lització dels dies que l'autor va passar a un sanatori paralitzat per la síndrome de Guillain-Barré, una malaltia que li va fer perdre completament la mobilitat i la capacitat de parlar. El seu últim treball, publicat en 2016, és Ningú no ens espera, un recull de les seues columnes publicades a la premsa nacional. Són un centenar d'articles que ha il·lustrat ell mateix i en els quals tracta de temes com la quotidianitat o la literatura. Tal com hem dit que fa amb les seues obres pictòriques, també en l'escriptura Baixauli refà constantment els seus textos. A L'Home manuscrit el seu protagonista diu: insisteixo, no crec en les primeres versions. Escriure des del present només implica indefectiblement estretor de mires, manca de perspectiva que cal corregir en revisions futures.
O una altra frase: he esdevingut reescriptor, escalafó superior a l'escriptor. Pareix que aquestes paraules amb les quals es defineix el protagonista del llibre podrien ser també qualificatives del seu creador. Com a exemple tenim el seu primer llibre, Espiral, que encara que va ser mereixedor d'un premi en 2010, el va reeditar després d'una profunda i important revisió respecte de la primera edició. Així, abans d'enllestir un treball, llig i rellig, canvia i modifica. També és el cas de la novel·la La cinquena planta. Entre l'escriptura del primer esborrany i la publicació del llibre havien passat 4 anys. Si hem de parlar de la literatura que escriu Manuel, podríem afirmar que no és una literatura a l'ús ni una literatura, diguem-ne, comercial, encara que l'home manuscrit s'hi va ser un èxit. Ell s'allunya dels models i els tòpics de la literatura tradicional. I les històries que ens conta ens situen en un pla entre la realitat i el món dels somnis, on la màgia és un element natural de la vida. L'autor ens parla de situacions que són aparentment normals i quotidianes, però que les fa virar cap a una situació inquietant, estrambòtica o il·lògica. No són narracions lineals, perquè tal com passa la vida mateixa, hi ha molts gèneres i moltes històries, girs inesperats que sorprenen els protagonistes i els lectors. Baisauli crea obres que han de llegir-se amb tranquil·litat i sense pressa. Històries que, de la mateixa manera que han sigut reescrites, també han de ser rellegides pel lector. De les seves històries també podem destacar l'aspecte visual. No oblidem que és un artista. L'estètica, en general, és important, perquè una obra d'art, una narració, ha de tindre un valor poètic, estètic, i ha de commoure el lector. A la seva literatura les idees van a remolc de les imatges. Si busquem una presència comuna a les seves obres, un nexe d'unió entre elles és, sens dubte, la literatura, ja sigui a través d'un escriptor compulsiu o a través d'un artista que escriu sobre allò que l'envolta. Baisauli va declarar a una entrevista per a un periòdic que la literatura és una lluita de l'escriptor contra l'oblit, encara que aquesta siga una batalla inútil, perquè a la fi sempre s'acaba perdent, però és una lluita apassionant. Al llarg de l'obra d'aquest autor, la literatura gaudeix de virtuts pròpies, ja que apareix com un element salvador de l'home, però també com un element capaç d'ordenar el caos. És un autor que escriu des de l'experiència. No busca l'argument de les seves històries, sinó que se'l troba, i els personatges que apareixen a les seves narracions els tria entre aquelles persones amb qui s'ha creuat en algun moment. És el cas de La cinquena planta, sobre la que va dir que tenia la impressió que era una història que ell no havia escrit, sinó que li havia succeït. No obstant aquesta afirmació, no es tracta ni un llibre de memòries ni una crònica. Parteix de fets reals, però la desbordant imaginació de l'autor construeix la resta. Per a ell, escriure és com una aventura, un camí no planejat en què les idees acudeixen a l'autor, igual que un viatge apareixen imprevistos no calculats. Quan escriu, no té un propòsit clar, ja que ell no escriu històries de les quals coneix el final. El text i els personatges tenen vida pròpia que escapen de la influència de l'autor. La conferència que avui ens presenta porta per títol Multiplicant la vida, un títol molt apropiat per a un autor que en alguna ocasió ha declarat: escriure multiplica la vida, l'amplifica, vius més intensament. I llegir és viure experiències insòlites que t'hauries perdut de no llegir. Crec que tots els qui estem ací estem desitjant viure aquestes experiències a través de les seues històries, dels seus llibres i, per descomptat, a través de les seues paraules que avui, ací, a la festa del llibre, tenim la sort de poder escoltar. Per tant, acabe i li dono la paraula al nostre escriptor d'avui, Manuel Baisauli Mateu. Moltes gràcies. Bona vesprada, gràcies per haver vingut a escoltar-me. He de dir-vos que jo no estic acostumat a parlar en públic. Soc això que diuen un home tímid, introvertit, de poques paraules. De fet, el que m'agrada més no és parlar, sinó escoltar. Escoltar les persones, escoltar els llibres,
les pel·lícules, la música, els sorolls del carrer, els sorolls de la natura, escoltar el silenci. Em fascina escoltar. Per això, de les xerrades, el que més m'atrau és la tertúlia posterior. De jove, jo era un exhaustiu assistent a actes culturals. No me perdia cap dels que feien al meu poble, incloses les conferències, xerrades o taules redones. M'encantaven. No imaginava en aquell moment que un dia podia ser jo qui xerrara i altres els qui m'escoltaren. Som cegos al futur. La vida és imprevisible. Com seria la vida si sabérem què passarà en un futur? No, no ho pensem. Seria terrible. Deixem-ho córrer. Quan em conviden a parlar en públic, la primera sensació que tinc és de temor. La segona, d'il·lusió, perquè se'm facilita una oportunitat de superar aquell temor. Temor, però sobretot il·lusió. I per tant vull agrair-vos de tot cor als organitzadors que m'hageu convidat a aquest acte. Estic molt pagat de veure la sala completament plena, inclús n'hi ha un xicó del meu poble que no sé si és que passava per ací, però és que ha vingut. I alguna amiga que fa temps que no veia. Bé, jo de xiquet era tan tímid, tan poruc, que era incapaç de demanar una Coca-Cola a la barra d'un bar. Incapaç. Es passa malament quan un és tan tímid. Es perden moltes coses en la vida, a banda de Coca-Coles. De menut era poruc i alhora m'encantava passar fora. Res no m'agradava tant com les pel·lícules de terror. Dràcula, Nosferatu, l'home llop i, sobretot, el monstre de Frankenstein. Aquell monstre del front, enorme, travessat per una cicatriu. Després de veure les pel·lícules, no podia dormir sense agafar la mà del meu germà major. No he sigut l'únic xiquet a qui fascina la por. Crec que aquest és un sentiment general entre les criatures i entre els qui no som ja criatures. La por condiciona tant els qui en fugen com els qui se'n recreen. I vull contar-vos una anècdota de la qual vaig fer també un article per referir-me a això de la por, no? De com afecta. Fa uns anys es va traduir el meu llibre d'home manuscrit a l'italià i em convidaren a presentar-lo a Sardenya. I vaig anar amb la meva dona. Anàrem de viatge i teníem els xiquets xicotets. 5 i 7 anys tenien. Ara ja tenen 14 i 12. No havien viatjat, des que havien nascut els xiquets, no havien viatjat sols, sense ells. Era la primera vegada que teníem així uns dies, eren 5 dies, i la veritat és que van estar molt a gust, van disfrutar molt, perquè només teníem 2 actes de compromís, que era presentar el llibre en 2 llocs diferents, i després anàrem a nedar a les cales de Sardenya, que són magnífiques, vam fer turisme, vam menjar molt bé, vam tornar del viatge, tot perfecte, i al cap de 6 mesos, un dia que estava fent jo neteig a l'ordinador, allò que un dia dius, tinc temps, vaig eliminar documents antics que ja no tenen vigència i em vaig posar a eliminar arxius. I en això que entrava un arxiu que posava per a Josep i Arnau, els meus fills. I això què és? Entré per veure el que era. I era una nota que havia fet la meva dona, sense dir-me res, dirigida als meus fills per si mos mataven en el viatge. Els explicava 4 consells molt breus per a qui intentaren ser feliços en la vida i al final els deia que els havien estimat moltíssim i que no ens oblidaren. Hòstia, el vaig llegir 4 o 5 vegades i em va afectar tant i no li vaig a dir res a la malada perquè si ella no m'ho ha dit no vaig a trencar el secret, no? Però això s'enclava ahí dins i
imaginar-me els meus fills abandonats, sense pares. Qui ens miraria que seria d'ells 5 i 7 anys? Ostres! Des d'aquest moment, quan ella em proposava de fer un viatge sol, sempre buscava una excusa per dir-li ara no, que acabat. I vam estar així uns anys, ara ja hem tornat a viatjar sols, que s'han fet grans, i ara ja no volen ni vindre amb nosaltres, perquè obligatòriament viatgem sols. Però us ho deia de com afecta això a la conducta, a l'actitud nostra, no? La por. Diu, la por paralitza. D'adults ja no ens fa por Frankenstein i Dràcula, etc. Els trobem naïfs, però sí que ens fan por uns altres monstres que de naïf no tenen res i que ens condicionen la vida. D'entre els monstres que ens assetgen n'hi ha un especialment subtil i despietat que no perdona a ningú. Un monstre invisible, impalpable, inodor. El monstre que ens roba els bebès que tan a gust adormíem al braç. El monstre que s'emporta per sempre els nostres pares. El monstre que ens debilita i que ens ompli de canes. El monstre que ho aniquila tot. Parla del temps, del pas del temps. Un monstre que ignora els rellotges. On estàvem tots els que estem ací fa 100 anys? On estarem d'aquí a 100 anys? I tanmateix, què són 100 anys en la història de la humanitat? No és agradable això que vos dic. És més agradable mirar cap a un altre costat, anar de bon rotllo, frivolitzar, fer ús d'aquest sentit tan humà que és el sentit de l'humor. No és agradable pensar en la nostra fugacitat, en la nostra insignificància. A ningú no li agrada que li recorden que poca cosa és. Tanmateix, convé prendre en consciència de tant en tant, com si fos una gimnàstica de manteniment. És amb aquesta actitud conscient davant de la nostra insignificància que a mi m'agrada situar-me abans de posar-me a escriure. Escriure, per què? A voltes me l'han feta, la pregunta, i no he sabut què respondre, si més no, en un primer instant. Jo vaig començar a escriure sense voler. Jo era i soc pintor. Aleshores, però, jo era només pintor, però tenia una colla d'amics que escrivien i que pertanyien a l'Associació de Joves Escriptors. De tant en tant feien reunions de l'associació, dinars, viatges, amb associats del Principat i de les Illes, i és clar, amb associades. Tot això jo m'ho perdia. Contaven meravelles dels congressos, dels encontres, i jo m'ho perdia. Per tal de no perdre-m'ho, vaig decidir afiliar-me. Però no era prou pagar la quota. Jo era tímid, havia de dissimular. I és així com vaig començar a escriure algun conte per fer-me passar per escriptor. Em vaig publicar uns quants a la revista dels associats, que per sort tenia una difusió interna i rellevant. Un dia vaig veure un anunci d'una beca de creació per a escriptors joves. Només demanaven una mostra de 10 pàgines del teu treball. Vaig ajuntar els contes que havia fet i els vaig presentar. 10 pàgines vaig presentar, justetes. Em van concedir la beca i em vaig veure obligat a escriure més contes perquè si volia cobrar-la havia de presentar un mínim de 50 pàgines mecanografiades. Em vaig presentar 50 justes. Vaig cobrar i em vaig dir, i ara què faig amb el treball? Quin sentit d'escriure si no ho publiques? Vaig buscar un premi on publicar el treball guanyador i vaig descobrir com d'impossible és trobar un premi per a un llibre de contes que no passe de 50 pàgines. El més assequible que vaig trobar que acceptara contes i que exigia un mínim de 100 pàgines fou el Ciutat de Badalona. Vaig haver d'escriure 50 pàgines més. Amb l'ajut d'uns marges ben amplis i una lletra de cos 16, vaig compondre un volum de 100 pàgines justes. Sorprenentment per a mi, me'l van premiar. Aquest llibret hi vaig posar per títol Espiral. Aquesta és l'edició del primer Espiral.
Després d'Espiral vaig provar d'escriure una novel·la. No em resulta fàcil, tinc tendència a la brevetat. Els contes m'eixien sense esforç, però la novel·la se'm quedava curta, desnodrida, mancada de greix. I el greix, és a dir, les digressions, l'atmosfera, les descripcions, són importants en una novel·la. I més importants són encara els personatges, que necessiten pàgines per prendre cos i créixer. Vaig publicar la meva primera novel·la, titulada Verso, i en aquell moment estava contentíssim. Ara, però, no ho veig igual. Tot i que conté fragments que continuen agradant-me i amb els quals m'identifique, vista a l'engròs, em sembla massa imperfecta i m'he negat a reeditar-la. És molt difícil encertar en una primera novel·la. Escriure és una feina que s'aprèn a poc, com tot. La segona novel·la que vaig escriure va ser L'home manuscrit, un llibre que em va canviar la vida i que em va fer sentir-me realment escriptor. El millor que li pot passar a un llibre és que tinga una llegenda, i L'home manuscrit la va tindre. Havia estat rebutjat pels editors perquè el consideraven un llibre difícil i anticomercial. Finalment, el llibre guanya un premi, el premi més ben dotat de les lletres catalanes en aquell moment, que era el Premi Mallorca de Narrativa. Fou publicat i molt a poc, gràcies a les bones crítiques i al boca a orella, esdevingué un èxit de crítica i, després, de vendes. Després de L'home manuscrit vaig fer una cosa estranya. Com que de sobte tenia un públic lector nou, vaig voler rescatar Espiral. Vaig voler rescatar el primer llibre meu. Espiral havia sigut un llibre fantasma que apenas s'havia distribuït i difós. Havia passat desapercebut al seu moment. Me'l vaig mirar amb un llapis a la mà i vaig trobar que els contes eren molt millorables tècnicament, però que m'agradaven, que encara els sentia vius. El vaig reescriure, em vaig canviar moltes coses i vaig afegir un epíleg on jo, l'autor del segon Espiral, converse amb l'autor d'aquell primer Espiral, amb mi mateix, amb el meu jo antic que havia fet la primera versió del llibre. Aquesta és la segona edició d'Espiral, reescrita i amb l'epíleg, i com els contes són molt curts, vos llegiré un perquè, si no ho conegueu, us feu una idea. Es titula Camió i diu així: adormit sobre un sofà, amb una revista frívola damunt del pit, l'home sent que algú li agita suaument un colze. Obri els ulls. Davant seu, dret, hi ha un jove que li resulta íntim. El reconeix. Un amic mort fa molts anys. He vingut per dir-te dues coses, diu el mort. Una de bona i una altra de nefasta. La primera és que ara quan agafes el cotxe i portes el teu fill a la piscina, un camió us embestirà. El menut morirà, tu quedaràs paraplègic. Aterrit, després de repetir-se mentalment aquelles paraules, l'home del sofà balbuceja. I la bona era aquesta. Qui, llevat de tu, té el privilegi de ser advertit abans d'una catàstrofe? L'altra, la nefasta, és que ara quan despertes ho hauràs oblidat. Són microcontes, es poden llegir en el padre. És difícil, quan publiques una novel·la que té èxit, com fou el cas de L'home manuscrit, no decebre amb la següent. Ho vaig intentar amb La cinquena planta, un text que va sorgir de la necessitat de transformar en literatura una experiència abismal que vaig haver de viure.
Una d'aquelles coses que sempre passen als altres fins que un dia et passen a tu. El llibre tingué molt bona acollida i em feu guanyar més lectors. Encara que no haguera sigut així, per a mi havia fet el més important, alleujar-me d'un malson. Entre els valors de la literatura també hi ha aquest, és terapèutica. I així arribem fins a l'últim paper que he publicat, Ningú no ens espera. Editarés que em vaig fer escriptor sense voler. Aquest llibre tampoc el vaig projectar, em va succeir. Un dia, arran de la bona acollida de l'home manuscrit, em van demanar un article per al diari. Es tractava del Quadern, el suplement cultural que es publicava totalment en català dins del País, en l'edició valenciana. L'article es titulava Lectors del món i el vaig escriure a gust. Jo mai havia pensat que escriuria articles en el diari. Després em van demanar una columna cada 15 dies i també la vaig fer. 7 anys després, quan van liquidar el Quadern a València, em vaig trobar amb que tenia moltes pàgines escrites amb un to de dietari, on tractava de literatura, d'art, de cinema, però sobretot on parlava de tot allò que m'envolta. No hi falta la ficció, a ningú no ens espera, però hi predomina la reflexió. Si l'haguera de definir en una sola frase, diria que Ningú no ens espera és el testimoni d'algú que, des d'un terrat alt, recolzat en una barana, es mira perplex la vida. Com escric? Tot comença un dia que tens una mena de visió. De visions, d'imatges o de pensaments fugaços en tenim molts al llarg del dia. Quasi tots, però, s'esfumen. Un dia, però, un d'aquests pensaments, una d'aquestes imatges, et retorna, es nega a abandonar-te, es fa exigent, va prenent cos i esdevé una obsessió. I arriba un dia que necessites abocar-la sobre el paper. Què hi vols contar? No ho saps encara. A on vols anar a parar? Ho ignores. Quin objectiu persegueixes? Ni idea. Necessites abocar. Et deixes dur. Hi ha escriptors que planifiquen detalladament la història abans de començar, que la tenen sencera al cap abans d'escriure. I n'hi ha que fem tot el contrari, que apenes disposem d'un punt de partida. Una imatge, una frase, un anhel. Si alguna vegada he intentat planificar la història, aquesta, en començar a escriure, s'ha desviat del guió. Els meus guions caduquen a la tercera plana. Aquesta manera d'escriure és lenta, propensa a patir incidents imprevistos, fins i tot propensa al bloqueig, però et pot dur a llocs que tu no havies previst. No és un viatge en autobús, amb les parades establertes, és una aventura. I les aventures són perilloses, suposen un risc, poden acabar malament, però també, si acaben bé, et poden dur més enllà d'on tu esperaves. I la creació potser consisteix en això, en anar més enllà, en avançar cap al desconegut. La nostra vida està plena de límits, sovint infranquejables. El nostre art, no. La literatura ens permet tindre vivències que ens nega la vida. La literatura multiplica l'existència. A mi em passa que dels meus records, a voltes no sé si els he viscut físicament, si els he somiat, si els he llegit o si els he escrit. Quina importància té això? El que realment importa és que els he viscut. He dit somiat i no se m'acut una imatge més apropiada per a definir un relat literari. És com un somni. Com un somni ens sedueix i no volem que s'acabi. Com un somni ens du per camins imprevisibles. Com un somni és una aventura interior. I què és un somni? Vida,
vida subterrània, tan intensa o més com la protagonitzada quan eixim al carrer. I on allò visible i allò que no veu ningú, però que passa dins nostre, que ens passa, s'acoblen en harmonia. Diu Mercè Rodoreda, una fugida de la realitat és sempre un encarament de l'escriptor amb la seva realitat més profunda. Una fugida de la realitat és sempre un encarament de l'escriptor amb la seva realitat més profunda. El Gargantua, la Divina Comèdia, els viatges de Gulliver, la Bíblia, Moby Dick, Kafka, les Mil i una nits, Pedro Páramo, el Faust, Edgar Allan Poe, les rondalles valencianes, les llegendes populars, els contes de morts i desapareguts contats a Borafoc. Tot això són fugides de la realitat o són un encarament amb una realitat més profunda? No serà que apunten no a la superfície, sinó a l'essència de les coses? Escric a cegues, però amb una brúixola, la intuïció. Ella em guia seguint la lògica imprevisible dels somnis. La primera versió de la història sol ser caòtica, confusa, fosca. La raó entra en escena després, amb la lectura i la revisió. Durant la primera redacció del text m'ho passe malament, em costa avançar. És a partir que tinc la primera versió acabada que comença a passar-ho bé. El que m'agrada realment, més que no escriure, és reescriure. La reescriptura no és una simple revisió, és una nova escriptura, lliure, però sobre un mapa. El paper blanc, la pantalla buida, són terribles. Sobre un paper ja escrit, sobre una pantalla amb text, em sent a recer. Els meus llibres són palimpsestos, acomodacions, superposicions d'escriptures. En faig moltes versions, 8, 10, 12, ja ni les compte. El lector m'imposa, mereix tot el meu respecte. Vull oferir-li un text òptim, el més ben cuidat possible. Amb la reescriptura esporgue, netege, condense, intente que per damunt de tot la lectura siga un plaer. També hi deixa buits. Els buits, com el silenci en la música, són necessaris. Deteste explicar-ho tot, deteste l'obvietat. M'agradaria tindre molts lectors, no ho negaré, però el que més desitja és tindre lectors actius, lectors creadors. I per a que un lector puga crear, li calen buits. Quant a la forma, he de dir que no em naix escriure una història lineal. Intento escriure la vida, i la vida, ara més que mai, és una successió de fragments que s'intercalen i contrasten, que s'interrompen tothora. La vida és un seguit d'interferències. En els meus llibres trobareu memòries, contes, aforismes, escenes d'aire teatral o cinematogràfic, algun dibuix i alguna foto. No pretenc amb això ser modern. Només pretenc ser jo. I jo, com diu el poeta Palau i Fabra, referint-se a ell, i com podem cadascú de nosaltres aplicar-nos-ho, jo dic, soc el meu propi experiment. Un llibre, per a mi, és una partitura. Li cal un intèrpret, i aquest intèrpret és el lector. El lector ha d'interpretar el text, ha de crear la seva versió, una versió única, irrepetible, que ha d'enriquir la versió de l'autor. El bon lector és un creador que suma versions noves del llibre, sovint inesperades o sorprenents per al propi autor. Els lectors multipliquen la literatura. I aleshores, si aquell és un llibre obert, amb buits que estimulen la creativitat de qui els llegeix, si aquell llibre és una partitura, l'autor s'adona que ja no és un llibre seu, que pertany sobretot als lectors, i que no és un sol llibre, sinó molts, tants com lectors tinga.
I torne a una pregunta que m'he fet adés. Escriure per què? Podem escriure per molts motius i contra moltes coses. Per desig, per desesperació, contra l'estultícia, contra l'oblit. També podem escriure, és clar, per fer-nos un nom, o fins i tot per guanyar diners. Fer-se un nom. Quin absurd. Els noms venen i van. Tots són futurs cadàvers, ombres de pas. Escriure per guanyar diners, però, encara és més absurd. En qualsevol altre ofici, un pot treballant menys, guanyar molt més. En qualsevol. Escriure, per què? Jo escric, per damunt de tot, contra un monstre. Contra el monstre en majúscules, el pas del temps. Escric des del meu racó d'un taller de pintor, en un ordinador de segona mà, sense internet, des del meu poble, Sueca, contra aquest monstre omnipotent i despietat. La meua, no ho sé, és una lluita desigual, en què no tinc cap opció de victòria. Una lluita inútil? No, no és inútil. Per què? Perquè és una lluita que em manté viu. En una entrevista feta quan tenia 102 anys, el magnífic cineasta Manuel de Oliveira diu: el que m'esgota és estar parat. I afig: si et pares, mors. Si et mous, crees. El que m'esgota és estar parat. Si et pares, mors. Si et mous, crees. Viure és això, moure's, lluitar, crear. Hi ha moltes maneres de moure's, de lluitar i de crear. La que jo practique, entre d'altres, tot i que vaig començar sense voler, és escriure. Escriure, per què? Per tal d'amplificar el temps. Escriure, en definitiva, per multiplicar la vida. Moltes gràcies. Ara començarem un torn de preguntes i Manuel ens contestarà. Jo volia ser la primera en preguntar-te. En la cinquena planta el bases en uns fets que van passar a tu de forma personal. Però el que ens has dit ara en l'entrevista també veig moltes coses en l'home manuscrit de fer i refer. Què és el que ha envoltat teu en el personatge de l'home manuscrit? A veure, jo sempre partís de l'experiència viscuda. De fet, sempre dic que els personatges que ixen en els llibres que escric els he conegut. Els llocs que apareixen els he visitat. Tots els llocs que apareixen és perquè jo he estat allí. Soc incapaç o no m'avellis a escriure sobre un lloc que desconec totalment, buscant per l'enciclopèdia i documentar-me i tal. Parle sempre de coses que he viscut. Me preguntaves de l'home manuscrit? Sí. Què té de real? Sí, què té de real? A veure, té moltíssim meu, però n'hi ha detalls que no tenen meus. Per exemple, el protagonista li se maten els pares en un accident. I a mi m'ha passat en algun club de lectura que m'han donat el condol. Els meus pares no s'havien mort. Una novel·la és una novel·la, o sigui, aprofites les vivències, però després ho barreges, el real, el imaginat, i fas un treball de creació, és això, un treball de ficció, és això, una barreja, no tens que mirar-ho com buscar les claus, no? I després, el de que per a mi tots els meus llibres són un mateix llibre, un llibre que s'acabarà quan jo m'acabe, però que jo pense que es podien agarrar tots junts i enquadernar-los només en una enquadernació, perquè són sempre la mateixa història. Això passa en quasi tots els escriptors. Tu agafes García Márquez i llegeix el primer llibre, l'Hojarasca, i ja tot el que fa després és el mateix. Va millorant-ho,
va fent variacions, però sempre és ell, sempre... Tota obra d'art, si és honesta, és un autoretrat. I en tots els meus llibres estic parlant de vivències que jo he tingut. És veritat que el de la 5a planta parla d'algú més concret, però no deixa de ser... Jo crec que ja en l'home manuscrit ja es veu tot el que també es veu a la 5a planta. L'atmosfera és la mateixa i l'univers que crea un autor jo ja el tenia en verso, ja el tenia en espiral, ja el tenia. De fet, això que fan els crítics, que fan estudis sobre la teva obra, jo no sé, però el poquet que jo he publicat, ja m'han fet un munt d'estudis universitaris i tal, i professors d'universitat, una xica de Harvard i tal, i m'han tret coincidències en tots els llibres que al final fa vergonya, perquè vol dir que te repeteixes molt, que repeteixes molt amb les mateixes coses, i la veritat és que ja en espiral hi ha moltes claus que apareixen en tots els llibres posteriors. Va, ara veu bo, que parli. I la incidència del protagonista de l'home manuscrit en els diaris, en tornar a revisar-los, és la teva veu, en veritat, la que està parlant. Sí, i me diuen, tu realment has escrit un dietari? Dic, no, però és que no me cal escriure-ho, perquè en les novel·les ja és com si fos un dietari, ja ho posa tot. I en l'escena del cementeri, a mi em va causar, a banda de l'escena que per si ja és provocadora, perquè ja causa una energia, el fet de que sols dos protagonistes, Màrius i Teresa, tingueren nom i l'altre fora l'Albà, el Viu, el Tal, el no sé què, què volies tu simbolitzar? Lo de posar noms genèrics és una qüestió tècnica. L'home manuscrit, les primeres versions eren molt caòtiques i eren molt disperses. La primera versió la fas un poc a cegues, perquè si s'hagués pendent de la gramàtica, de què diràs i no ho deixes dur. I és convenient la primera versió deixar-te dur. Aleshores, en un moment que el llibre era molt difícil de llegir, perquè hi havia molts personatges, cada un tenia un nom i això d'alguna manera s'havia de condensar perquè la lectura no fos tan difícil. Un llibre ha de ser un plaer. Parla de coses agradables o desagradables, però s'ha de llegir a gust. I jo treballo molt la condensació en les últimes versions dels llibres. I un recurs que vaig utilitzar va ser eliminar noms propis, perquè un nom propi el que crea és més confusió i si n'hi ha molts dificulta molt. Ja sé que els russos ho fan a tota hora, Dostoyevsky, Tolstoi, que al final no sé qui és qui, noms llarguíssims. Però jo vaig fer això, posar l'Albà, dir-li Albà, per què li tinc que ficar un nom si un nom no porta res? En canvi, en altres personatges, el nom consideres que formava part de la descripció del personatge. I a la 5a planta el torna a fer, a un li dic director, el director del sanatori, i un altre sí que té nom, Ferragut. No sé, és una cosa jo, quan me pregunten per què faig alguna cosa, em costa contestar perquè jo me deixo per la intuïció, quasi sempre. El meu treball és molt intuïtiu. Dic, per què ho faré així? Perquè me sona bé. Me sona bé, més que una explicació molt lògica, no? Però els noms té aquest sentit, de condensar. I també, quan fas revisions, quan ho revises moltes voltes al dia, quan està acabat? Quan consideres que ara és correcte, ara està preparat? No està mai acabat, però arriba un moment que ja te canses. I quan te canses millor deixar-ho. Però sempre, jo el que faig és una vegada està publicat el llibre no me'l mire mai, perquè si el mires així ja començaries a canviar coses i a voler fer una versió nova. No el mire i ja està. I
no acabaries mai perquè sempre és millorable. Ara, escolta, tampoc hi ha que fer les coses tan perfectes. Perquè potser si treballes tant, potser hi lleves alguna de vida, alguna d'espontaneïtat. I això tampoc és bo. Teniu vergonya que no pregunteu? Sobre la tècnica de pintura, no sé si hi ha algun paral·lelisme en la improvisació, en embrutar un quadre i no saber on acabar, i aquesta tècnica que estàs plantejant de la intuïció i de no planejar la novel·la, i aquesta batalla entre gaudir i patir que porta en si mateixa la tècnica, i si encara vas a les 50 pàgines de mínim, a les 10 de mínim. A veure, començaré pel final. Jo voldria fer coses més llargues, però és que tinc tendència a anar molt al gra i a poca descripció, poca digressió. I ara estic acabant una novel·la i m'ha dit no arriba a 200 pàgines. I sempre penses, hauries d'eixamplar per algun costat, però em costa molt fer coses llargues. Tinc tendència... També a mi m'agrada llegir llibres de 200 pàgines, més que de 600, en veritat. Un llibre llarg sempre li sobren pàgines, sempre hi ha trossos avorrits. I si puc ho evite, no? Respecte a la manera de pintar és molt pareguda a la d'escriure. Tinc dues maneres de pintar, bàsicament, molt diferents. La primera és, crec que la més habitual. Agarra i fas dibuixets en paperets, tinc unes targetes tallades, tinc un muntó, agarra i comença a fer dibuixets sense pensar. I quan un d'estos dibuixets em planteja interrogants i té com si digués una espurna, doncs ne faig versions. Ara el faig més gran això, en este color, l'altre vaig provant. Fins que trobo un que m'agrada. Quan ja m'agrada, el puc passar en gran, a un llenç, un altre més gran. Aquesta és una de les maneres que tinc de treballar. Crec que és la més habitual. Tindre una idea, dibuixar i plasmar-la en un llenç. Aquesta idea de dibuix i de pintura seria equivalent als contes que faig. Els contes són una idea potent, tinc la idea o tinc una imatge i l'escric. Són molt ràpids de fer, jo un conte l'escric en un ratet, és facilíssim per mi. Però tinc una altra manera de treballar que és tot el contrari. Agarro un quadre gran directament i no sé què vaig a fer. I començo a fer ratlles, pim, pum, pam. Què passa? Quan vas a cegues, de cada 5 que comences, 4 acabes borrant-los, fracassen. Però el que se salva te du a llocs que tu mai hagueres fet. Jo mai hauria pogut imaginar un d'aquests quadres que jo he fet a cegues i que he acabat, perquè són més complexos. I això és el que passa un poc en les novel·les. Començo a cegues, vaig fent, i al final la novel·la té molt poc a veure amb la idea primera que havies tingut. S'ha enriquit molt. I mantinc aquestes dues maneres de treballar. Intento contrastar ara una cosa a l'altra per no cansar-me. Sergi. Però els comentaris abans, que ben jove participàvem en el que és l'activitat i en el món cultural. També després dius que el que és la teva experiència, la teva deriva creativa en el que és la literatura va ser un poc que va ser sense esperar-te. Però una pregunta diria en el que són les influències que tu vas formant-te i que van adobar-te, que van marcar la teva personalitat com a escriptor en la teva literatura. Només podries dir que han sigut, i després una pregunta també que no es podes lligar, però és d'origen d'on vens. En el cas de Joan Fuster, que era un llista complet, i en el teu cas segurament coincidís alguna d'activitats culturals o una d'estos activitats participades, si també es veu reflexat un poc en aquesta millora a l'hora d'escriure. Mira, això de les influències té trampa, perquè jo ara te diria els autors que a mi m'han interessat més o els que a mi més m'agraden.
però és que a vegades qui més t'influïx resulta que és el que no t'agrada. Te fico un exemple. De l'home manuscrit se van escriure moltes crítiques i hi hagué alguns crítics que parlaren, es nota que està molt influït per tal qual, i citaven gent que jo ni coneixia, ni els havia llegit. Vaja. I després resulta que l'home manuscrit sí que, per almenys, la idea principal de la que parteix el llibre és una idea que em va vindre veient una pel·lícula que no em va agradar gens. No m'agradava la pel·lícula, però va encendre en mi una espurna i a partir d'ahí vaig fer el llibre. Vull dir que a vegades les influències, jo sempre dic que dels grans autors aprens molt, però dels llibres que no t'han agradat també aprens molt, perquè aprens també a com no has de fer les coses, que és important. Vull dir que jo realment no sé qui m'ha influït més. Sí que te podria dir quines coses m'agraden més. En general, simplificant molt, els clàssics. A mi m'agraden els clàssics. A mi m'agrada molt la Bíblia, l'estil que té tan senzill. M'agrada llegir Montaigne, m'agrada llegir del segle XX, Thomas Bernhard m'agrada molt, gent molt diferent. I respecte al que dius de John Fuster, jo vaig estar 5 vegades en sa casa, però jo no vaig estar mai en sa casa com a escriptor, jo no com a pintor. I el vaig pillar en aquella època que ja l'home no tenia ganes de res. Aquella època que no concedia entrevistes, que no tenia ganes ja de participar en la vida pública, estava tancat en casa llegint els seus llibres. I el vaig veure així molt decebut amb el món. Clar, que havien fotut 2 bombes també, i això a qualsevol el pot acoquinar, no? Respecte a la influència que ha tingut en mi, home, la meva manera d'escriure és molt diferent a la d'ell. Ell és una persona molt racionalista, molt intel·ligent, 10 vegades més intel·ligent que jo de prou, molt culta, i jo sóc un contador d'històries, jo sóc un narrador, ell no era narrador. És molt diferent. A mi potser m'ha influït més Palacios, que era el seu millor amic, que no ell. Que Palacios era tot el contrari que ell, tant en l'estil com en el tipus de temàtiques que tractava. Però, clar, sí que m'ha influït en la seva visió del país, en la seva estima per la llengua. Tot això sí que s'apega no a mi, sinó a tota aquella gent que en Sueca escrivim, que són molts. Jo diria que no són fills de Fuster, però sí que són nets. Ens ha influït molt. Hola. Hola. Jo el conec com a escriptor i, parlant, comentant la teua vessant de pintor, a mi em va agradar molt el darrer llibre, la teua darrera obra, les il·lustracions que vas posar. I un poc la pregunta anava per ahí, és a dir, tu t'has plantejat, si estàs pensant o estàs treballant en alguna obra, el continuar amb això, el il·lustrar alguna cosa de les que estàs contant? I en aquest cas també la pregunta era si les il·lustracions que havies posat havien sigut a posteriori o tu les has fetes expressament per a fer. En el seu moment, quan escrivia els articles per al País, ja vaig començar a publicar al mateix temps al costat de il·lustració. Quasi totes ja estaven fetes per als articles, però alguns articles no tenien il·lustració o la il·lustració que tenien no m'acabava d'agradar i la vaig tornar a fer. En la il·lustració el que sí que me planteja és que siguin un matrimoni ben avingut pel text i la imatge. És dir, que ningú estigui al servei de l'altre, que siguin dos elements lliures, que la il·lustració no il·lustre d'una manera òbvia el text i que el text no expliqui la il·lustració. Per això, si jo parlo d'una carabassa, no faria mai una carabassa com a il·lustració. Sempre intento que sigui un poc més subtil, que no sigui òbvia. Després, si m'he plantejat en els futurs treballs ficar il·lustració, sí, en la 5a planta hi ha algun dibuix i en la novel·la que estic acabant hi ha algun dibuix també.
i a banda d'això segueix fent dibuixos, segueix pintant, no al ritme que m'agradaria, però no parat. El que passa és que tinc quadres que ja estic fent-los des de fa més de 30 anys i no s'acaben mai, perquè no està pensat per fer una exposició ni per vendre's ni per guanyar diners, sinó com un xiquet quan juga, no? Que no es planteja quina eixida tindrà això. I tinc alguns quadres que vaig fent, cada any faig 4 ratlles i els deixo i els torno a agafar. Després sí que tinc coses més xicotetes que si començo ja acaba, però en general ho faig per gust, no m'ha vist gens exposat. Trobo que la pintura s'ha convertit en una cosa molt anacrònica en el món actual. El sents més pintor o escriptor? Igual. Mira, la pintura és com si hagués sigut la malona i la literatura la querida. No la vaig deixar. Sí que passa que la literatura, tot el que he fet des del primer moment ha tingut unes conseqüències molt bones. Premis, publicació en seguida. No tinc ninguna obra al calaix perquè tot el que ha fet ha tingut eixida. En canvi, la pintura és un món que me dona molta al·lèrgia perquè és un món molt més de ciutat, molt més pijo, molt més snob i em dona molta peresa entrar en aquestes mones. Prefereixo estar en un molde fent les meves cosetes. Sí. Molt tardes abans de publicar l'obra en estar sobre ella, perquè les edicions de les teves obres solen ser prou llargues en el temps, no? És perquè estàs tornant una i altra vegada a aquestes obres, com les pinzellades i els ratlles dels teus quadres. Ahí s'enjunten coses. Una és que soc molt lent, per a tot. Una altra és que soc prou bost. Vull dir, si jo guanyara la vida en això, doncs m'ho agarraria com una professió i faria 8 hores al dia. Però no, jo faig classes de pintura, el que guanya el Puigero, i després tinc fills, i en casa m'agrada fer feina a casa, la mare i jo anem al 50%, m'agrada estar disfrutant dels fills, m'agrada així de passejar. Jo, el màxim que escric al dia són 2 hores, el màxim, mai més. I tinc amics que escriuen 8 hores al dia, però també per què escriure tants llibres? No, és veritat, a casa repetim que no. Hi ha que viure també. Has dit abans que eres prou tímid i s'ha por, però t'ha donat de vegades escriure una cosa, guardar-la en el calaix i no atrevir-te a publicar, o sempre ho has tret per presentar-te en premis? La ficció té una cosa molt bona, i és que, a diferència de quan fas memòries o quan fas autobiografia o coses així, doncs en la ficció pots dir la veritat. Així com en les memòries, quasi tot és mentida. I en unes memòries no pots dir en tal em va fer això i tal, perquè el pot dur a juí o el pot atropellar pel carrer. Doncs en la ficció tu el que pots fer és ho fiques en veu del personatge, ja està, és ell el que diu. I aleshores jo de tot el que m'ha passat ho conté en les ficcions. Ho fico en nom d'un personatge i ja s'apanyarà. Ja que em faci vergonya, quan no soc jo. Al principi ens has dit que els contes el va costar trobar un lloc on presentar-lo. Creus que el conte i els relats estan infravalorats en el món de la literatura? Sí, se llitgen molt menys, se venen molt menys i els editors, el que volen és guanyar diners, no els fa gràcia publicar llibres de contes. Hi ha pocs autors de llibres de contes que tinguin molta venda. I aleshores hi ha moltes més restriccions, els premis, quasi tots són de novel·la, hi ha molt pocs premis a llibres de contes.
I a mi m'encanta llegir contes, sobretot m'agraden molt els microcontes, els contes curtets. M'agrada molt escriure'n i llegir-ne. Però hi ha grandíssims autors de contes, que sí que han passat a la història i que estan dalt de tot. Pues ara passarà Manuel a començar a assignar-nos els llibres que vulgui i donar-li les gràcies novament.